Y'all niggas got me hot. Vaig anar a dinar al restaurant d'un tio l'altre dia, un restaurant normal, aparentment, una cosa petita, a bar de menú, i el tio fa uns peus de porc espaterrans. Una cosa increïble, això que els peus de porc a mi em fan angúnia. No menjar-los, el concepte, peus de porc. Tu no li pots explicar això a un suec, a un tio de Singapur, no li pots dir que t'agraden els peus de porc perquè es torna boig. El tio fa uns peus de porc increïbles, espaterrans, boníssims, però el tio és nazi. El tio és nazi no com a sinònim de tio estricte amb la cuina, no? És molt nazi aquest cuiner, només cuina amb un tipus molt determinat de porc. No, nazi de Heil Hitler i braç amunt. I retrato de Hitler a la cuina. I anells, porta anells amb una calavera, un anell amb una calavera i una creu gamada al front. No és un tio, aviam, no dona bona vibra, així de bones a primeres, no? Un tio nazi, però què passa? Fa uns peus de porc de superputa mare que li agraden a tothom. És que és igual, a un vegetarià li agraden a tothom aquells peus de porc. El tio té màgia, té un talent especial per fer peus de porc, però és nazi. Però clar, cuina molt bé, una cosa no treu l'altra. O sigui, tu pots ser nazi, aquí ja no entrem a valorar, i cuinar de molt bé. És una cosa objectiva. A Àustria, per exemple, està prohibit fer apologia del nazisme. No et pots disfressar Hitler i anar al carrer a vendre hot dogs. Pots fer-ho. Com a campanya màrqueting potser funciona, però no t'ho deixen fer, no? En canvi, aquí no hi ha cap problema un tio que se sàpiga un tio que és nazi i treballi en un restaurant, no? Mentre pagui. Això ho diu molta gent. Oh, podem anar a aquell restaurant? Ja, però és que és nazi el cuiner. O és nazi? Bueno, no ha matat a ningú, no? No, clar, no ha matat a ningú. M'agrada molt això, La merda de gent que diu això no ha matat a ningú, Serveix per molt, això. Aquí no ens enfadem. És molt fenici, això. Si un tio té un restaurant, fa peus de porc de puta mare, però és nazi, no passa res, perquè ja ha pagat, no? El seu deute amb la societat, que és fer aquells peus de porc celestials. Està molt bé. No, està molt bé que cuini, que sigui nazi ja és una altra cosa. Però podem conviure amb això, els catalans. Mentre pagui impostos, aquest tio, mentre faci l'IVA trimestral, ja pot ser nazi, aquest tio. És allò de vinguis d'on vinguis, pensis com pensis. Bueno, no ho sé ja, parlem-ne. Ja a veure si tenen taula per dinar avui.